El número 1 d'avui costa menys de la meitat al quart i et farà banyar forces que ni sabies que tenies. Top 5 accessoris de fitness per a homes. El número 5 és un conjunt de gants per a vara que protegeix els dits i evita l'artrosi. El preu és 16,5 € i té una valoració de 4,3 sobre 5 amb una milena d'opinions. Els compradors aprecien que, amb aquest gants, el dolor en les mans desapareix i el grip es manté ferm. Algunes crítiques apunten que el tancament podria ser una mica més ajustat, però la majoria coincideixen en que són lleugers, acolxats i capaços de suportar pesos considerables. Hi ha qui fins i tot els utilitza per a rems i talons sense esforçar els bíceps. En definitiva, el número 5 és una solució còmoda i econòmica per a entrenaments intensius en vara. I entrem al lloc 4, on la cosa canvia. El número 4 són guants de fitness de només 9,95 €, amb una puntuació de 4,4 sobre 5 i més de 3.000 opinions. Són coneguts per la seva comoditat i desistència. Els usuaris destaquen que no doben els dits, tenen una sensibilitat òptima i una part acolxada que no és massa voluminosa, facilitant així l'agarra. Alguns comenten que la talla pot ser una mica gran, però la majoria els trobem perfectes per entrenar amb manilles. A més, el preu baix i la qualitat comparable amb marques més grans fan que el número 4 sigui una opció molt atractiva per a qui vol entrenar sense gestar molt. Figrip, marca registrada B-2, és el nostre tercer element i destaca per la seva robustesa. Aquestes tobilleres costen 16,95 € i tenen una valoració de 4,7 sobre 5 amb més de 3.300 dissenys. Els usuaris les considerem perfectes per a polies i glúteus, ja que el diàmetre s'ajusta genial a les muniesses fins i el material és molt còmode i acolxat. Les opinions ressalten que són resistents, que la part interior protegeix contra el desgast i que són ideals per a moviments laterals i de glúteus. En resum, Figrip, marca registrada B-2, és una elecció fiable i còmoda per a qualsevol rutina que impliqui poles i treball de potència. Si t'ha agradat aquest top, dona un m'agrada, subscriu-te al canal i activa la campana per a no perdre't cap nou vídeo sobre equipament esportiu. Parlem del número 2. Aquest model és una banda elàstica de compressió, perfecta per a entrenaments de cardio i estiraments. El trobes per uns 26 € i gaudeix d'una puntuació de 4,6 sobre 5, amb més de 12.500 opinions. Els usuaris l'elogien per la seva comoditat i la possibilitat de portar el mòbil sense que molesti mentre corres. Alguns diuen que és una mica més petita que altres marques, però la qualitat del material destaca. També destaca la seva elasticitat i el confort que ofereix al comprimir el múscul. En resum, el número 2 és una opció pràctica i assequible que et mantindrà còmode durant l'entrenament. Si busques una banda que s'ajusti bé i no et deixi amb la pell irritada, el número 2 és una bona elecció. Recorda que tens els enllaços actualitzats a la descripció per comparar preus o llegir opinions. Finalment, el número 1 són correes de gara per a pesos, disponibles per uns 10 €, amb una puntuació de 4,7 sobre 5 i més de 22.000 opinions. Són considerades una meravella pel seu preu. Els compradors les descriuen com a resistents, còmodes i fàcils d'utilitzar. Milloren notablement la gara en exercicis com pes mort, drens o jalons. El seu acolxat a la mà és suau i no irrita la pell, i el material antilliscant evita que els callos es formin. En conclusió, el número 1 és l'opció més recomanada per a qui busca una millora immediata en la força del grip sense invertir massa diners. En resum, del número 5 al número 1, hem vist com cada accessori té un propòsit específic, des de bandes elàstiques i gants, fins a guants, tobilleres i correes de gara. El número 1 destaca per la combinació de preu, qualitat i eficiència, convertint-se en la millor elecció per a qualsevol home que vol portar el seu entrenament al següent nivell. Escolta el teu cos, prova-n un i deixa'ns saber quin és el teu preferit a la secció de comentaris.